funcionamiento de los computadores usan un sistema operativo deficiente, y eso poco a poco dibuja tu perfil cada vez de una forma más precisa. Los que intentan vendernos libertad compran nuestra identidad, trafican con nuestros datos y modelan la realidad para que vivas en ella en función de sus intereses. El cosmonauta és una pel·lícula en fase de preproducció que explica la història de Stan, un astronauta rus que, després de sortir a l'espai, perd contacte radiofònic i desapareix. Després de 7 mesos perdut al cosmos, la seva nau cau a la Terra, sense ningú a dins. Poc després, es comencen a captar retransmissions a l'astronauta desaparegut. Stan assegura haver tornat a la Terra i trobar-la buida. Actualment, darrere el cosmonauta hi ha un equip d'unes 30 persones. Però tot va començar amb Nico, Carola i Bruno, 3 joves que es van conèixer a Madrid i van crear Riot Cinema Collective, la productora responsable del cosmonauta. Riot Cinema Collective aposta per les noves formes de distribució, aprofitant les noves tecnologies. La estrenaremos en cine, televisión y DVD al mismo tiempo para que seas tú el que elija dónde y cómo verla. Y la tendrás gratis en internet desde el primer día y en alta definición. Però perquè una pel·lícula es pugui estrenar, abans s'ha de filmar. Per obtenir financiació, el cosmonauta confia en el crowdfunding, que consisteix en buscar molts productors que aportin molt poc. Des de 2 euros, qualsevol pot ser un productor més del cosmonauta i aparèixer als crèdits. Tot el que s'aporti a partir d'aquí es pot canviar la seva botiga virtual per articles derivats i merchandising. Actualment ja hi ha més de 2.000 productors. El cosmonauta és un projecte del qual molta gent decideix formar part. A la web oficial es comparteix tot allò relacionat amb el cosmonauta, com el guió o les inspiracions artístiques. Tota la informació disponible, sempre i a tothom. Les Creative Commons ajuden a enriquir el projecte. Els usuaris poden descarregar-se i remesclar tot el material, per després tornar a publicar les seves creacions relacionades amb el cosmonauta. Com diu Riot Cinema Collective, nosaltres no hi tenim res a perdre, i la comunitat hi té molt a guanyar.
El Centro de Diseño Asistido por Computadora perteneciente a la Universidad de Holguín tiene palabras claves para su funcionamiento, entre ellas la optimización de materiales y transferencia de tecnologías del primer mundo que pueden ser aplicadas en nuestro país. Este año las principales experiencias en el centro de estudio han estado enfocadas hacia tres proyectos fundamentales: los proyectos del níquel, los proyectos del agua. Está el proyecto de la silla de rueda holguinera, que es un proyecto que se está haciendo con la fábrica de implementos ortopédicos de Holguín, en la cual estamos trabajando en el diseño y rediseño, estudiando nuevos materiales. Esto en colaboración con la Universidad de Girona, en España, que está transfiriendo hacia nuestro centro la tecnología de materiales compuestos. Hi ha un col·lectiu de discapacitats en un país on els recursos no arriben per tothom i, per tant, d'alguna manera aquest projecte i els anteriors que ha fet el GERT van cap per intentar millorar la situació d'aquestes persones. Millorar-los d'una manera tan fàcil com és proporcionar-los una cadira de rodes, un bastó o una cadira per poder anar al bany. Coses que aquí tenim molt superades i que allà, si es poden produir cadires més barates i fem-les allà, es guanya.